Què tal? Molt bona vesprada a tots. Benvinguts a este partit de bàsquet. Estem ací al pavelló municipal, a l'Isma Cantó Fòrum, per a un dissabte més gaudir de l'última jornada de Lliga del campionat de la Lliga del grup EB, que enfrontarà al Proinveri Units pel Bàsquet Gandia front al Begastri de Múrcia, de Cejín. I ja tenim amb nosaltres els col·laboradors que ens acompanyaran en aquesta vesprada d'emoció, en aquest últim partit de la Lliga regular. César Banyuls, què tal? Bona vesprada. Hola, José, bona vesprada. Preparats, no?, per a disfrutar, gaudir d'aquest últim partit de la Lliga. Bueno, més que preparats, en tensió i per saber si som primers definitivament, tot sembla que sí, encara que tenim dues baixes molt importants, tant Borja Soriano com Vera, jugadors referents a l'hora de començar a jugar ofensivament, són baixa. També és de veres que el Vegas, l'equip de Cejín, no ve amb pràcticament ni mitja plantilla, venen 7 jugadors. Estarà José Antonio Fernández, que és la pedra angular d'aquest equip. La setmana passada, de 69 tirs, ell es va tirar sol els 22, per tant, clarament un partit encarat a defensar aquest jugador, i a partir d'ahir, molt de ritme, i bueno, si no passa res, serem primers. Esperem per a tindre aquest factor canxa per a jugar contra el campió del grup A, del Llíria. Pau Fuster, bona vesprada. Bona vesprada, José. Com preveu un poquet el partit? Què és el que veurem aquesta vesprada al pavelló? Va ser un partit un poc atípic, perquè l'Units pel Bàsquet ve sense les dues referències interiors, són baixa, Borja Soriano i Alejandro Vero, i justament ells, tot el contrari. Els jugadors exteriors importants no es tenen i sols tenen pràcticament tots jugadors interiors. No té, per exemple, José Alberto Espósito, que és segurament la seva referència exterior, però sí té el que hem parlat abans, José Antonio Fernández, conegut com el Lepero, que és el màxim anotador de la Lliga i segon màxim rebotejador, el jugador més valorat. Si César guanyem avui, només serien dos derrotes en tota la temporada, 21 de victòries, jo crec que no se li pot demanar més a este Proinveni, no? Sí, dos derrotes davant de ser com vos hacía Gandia i la derrota a Argena. No, és una lliga regular immaculada. És clar que l'any passat també es va fer una gran lliga regular, van ser primers. Anem a veure si som capaços de rematar-ho davant del Llíria i després, evidentment, el que és la fase, això és un altre cantar. Ja tindrem temps de parlar-ne, però de moment la feina està feta, que era arribar com a primer del grup, i pas a pas hem aconseguit un any més ser un equip important d'aquesta lliga. Lo important, com diem, Pau, és sobretot aquesta victòria ante Llíria, que donaria moltes facilitats a l'hora de jugar el play-off, la Final Four, sobretot per a enquadrar el grup més fàcil, els equips, entre cometes, més fàcils, encara que en aquesta categoria EBA ningú equip és fàcil, però entre cometes més assequible, no? Sí, a veure, en la fase final mai se sap, però millor si ens toquen uns rivals més assequibles que perdent aquest partit ens tocaria jugar contra el primer de Catalunya i contra el primer de Madrid, que són els dos grups més complicats. Bueno, pues tan sols falta un minut per a que arranque, per a que comence este partit, que enfrontarà al Proinveni Units pel Bàsquet de Gandia front al Begastri de Múrcia, de Cejín, concretament. Nosaltres, en uns segons, visualitzarem a la televisió de Gandia, també per streaming, a telesafor.com, el que passarà a este pavelló municipal, que no està del tot molt ple avui, és un dia complicat, ja que és festiu el dilluns, molta gent se n'anà de pont, és un partit per a lluir-se, per a gaudir-lo i, per què no, també per a veure-lo a la televisió. Ahí tenim en imatges en directe al públic que ha vingut avui per a presenciar este partit i que culminarà, o tancarà, millor dit, la Liga regular, la Liga EBA, grup EB, i després la final. César, jo crec que la final contra Llíria, si juguem així en casa, que esperem que sí, serà o sabrà molt a play-off, no? Serà un partit per a vindre, per a gaudir-lo. Serà un partit de la màxima tensió perquè, com ha comentat Pau Fuster, ja és molt el que el jugues. No és el mateix anar a jugar-te contra el primer de Catalunya i el primer de Madrid que l'altre grup. També te pot tocar algun tau, com m'han dit la mala pata l'any passat de tenir un equip, el Baskonia, perdó, ha dit tau perquè en la meva època era el Baskonia, que era un altre equip completament diferent del que va competir en la Lliga regular, perquè va vindre amb els reforços de l'Ebor, que està bé, però, clar, distorsiona un poc el que és la realitat d'aquest equip i també del que és la competició. Aleshores, anem a guanyar avui
La setmana que ve tindrem una jornada de descans, de meditació, de treball, de recuperació d'homes com Borja Soriano i Vera, i en dues setmanes, així a Gandia, si no passa res, guanyant avui, davant del Llíria, ja parlant dels horaris, perquè no hem d'oblidar que si guanyem avui no només jugaríem el partit del Llíria un hiperbàsquet proveni, sinó també es jugaria els dos segons, que ahir sí que se juguen a anar a la fase, és a dir, ahir un dels dos se queda fora, que seria en aquest cas el Port de Sagunt i l'equip del Cercomosa. El Cercomosa Molina Bàsquet, que també s'ha quedat segon en la classificació en el nostre grup. Nacho Mañó, molt bona vesprada, benvingut. Bona vesprada. Bueno, un altre dels col·laboradors habituals en les retransmissions de bàsquet del Pro Inveni. Bueno, imagine que també penses el mateix, no? Un partit que, bueno, serà un tràmit, però també es juguen molt. Serà un partit, al final, complicat. Estos partits són de transició, però n'hi ha que treballar-los igualment. Així ja n'hi ha que anar treballant cosetes ja que volem fer per als dos partits que al final i ja està, a provar cosetes. Un Vegastri que ve de perdre front a el Lucentum d'Alacant, que per cert ha perdut ahir mateix, 81-88 ante Calp. Comença i arranca el partit. Ahí està. Bueno, ja veiem que, curiosament, com comentava Pau també, sembla que és el primer equip que té més cos... més cos de jugadors interiors que nosaltres, no? Sempre acostumats en un Borja, en un Vera, que imposen molt. Bueno, avui no és eixe dia, però ja hem vist també que la primera línia defensiva va marcar un poc la pauta de lo que ha de ser el partit. No hem de deixar que el valor li arribi, en este cas, a este jugador, a José Antonio Fernández, que és el Lepero, coneu com el Lepero, que ha jugat a l'Ebor, ha jugat molts anys per tot arreu, des de Canàries, Andalusia, etc. Per cert, és el president de l'equip. És el propi president. Home, ja són 44 anys el que té. Sí, sí. Però sí, molts anys en aquesta categoria i seguís valorant 26 per partit, que és una barbaritat. Bueno, hasta en este moment té la pilota Gandia. I va camí dels 45 anys, eh? Este és el nostre Miller, no? Sí, sí, sí. Això és el Vegastri ve amb molt jugador interior, així tenen tres, però no tenen res pràcticament de xoc exterior. I ja veiem la defensa que van a imposar, una zona 2-3 conservadora d'eixes que se feien quan jo ja no era ni jugador. És el que anem a veure, és un partit un poc distint, no? I per les connotacions que té per a nosaltres, no m'agradaria que caiguérem en un estil de pèrdues. M'ha agradat la primera defensa. Estem posats davant, som conscients que davant hem de ser molt agressius avui. I bueno, doncs anem a tirar molt de tres, com estem veient ara ja el primer tir de Joan. Bueno, també és una forma d'escalfar, no?, per als partits. Avui va haver molt de tir de tres, més que res perquè ells van a deixar tirar, van a tancar-se molt, ahir va ser molt difícil. Vull dir, ja hem vist una acció de tir de tres i va ser complicat acabar tirs fàcils, baix sense Vera i sense Borja. Bueno, tirem, però tirem sent conscient que hem d'entrar la pilota dins perquè la zona estigui molt tancada i els tiradors tiren en clar avantatge. Sí, avui serà molt important mantindre molts percentatges de tir de 3 i després la defensa. Si apretem molt els jugadors exteriors i els dos contra uns a Fernández, anem a poder furtar molts balons i córrer. Ja hem vist aquest tir acabant-se la possessió forçat de Liam. No són els tirs que més desitgem fer, però, evidentment, anem a tindre molts tirs d'aixòs perquè és la proposta que ha ficat damunt del parquet un equip que ve amb 7 jugadors que no té res a veure en la lliga nostra. Nosaltres hem de treure-li rasquita a este partit, sobretot amb la victòria i després també per anar-nos en l'última jornada amb bones sensacions, no? Això és important, encara que avui no és un partit de molta gent, és un dia típic, no?, en tots els sentits. Sí, se nota que el pavelló no té aquesta alegria que té normalment en qualsevol partit de Lliga. L'afluència de públic no és com un partit de Lliga normal. Molt ben manejat, hem manejat molt bé, clavant la pilota, traguent-la, buscant-la, els espais i arribant baix de cistella quan avui, com veiem, la presència física
no estem acostumats a que l'equip contrari tinga més presència física que nosaltres. A ser bueno, menuts. Però bueno, també és un avantatge, no? En el sentit que els menuts van a tindre que estar molt intensos darrere, molt concentrats a l'hora de moure la pilota, sabent que una pèrdua pot ser un contraatac clar del equip de Cejín. Però ells no van així molt a córrer molt. Sí, no tenen jugadors de contraatac, evidentment, però bueno, una pèrdua i dalt o un rebot llarg és una clara avantatge per als murcians. Busquen molt interior i dins. Ells ja va ser el seu joc. Sí que ha entrat. Al final l'equip ha de fer moltes transicions ràpides. Sí, però no va ser la millor opció després de Cistella, encara que no estava mal corregut. En aquest cas, Javi no ha estat fi a l'hora de penetrar per línia de fons. Ara mateix menys de 8 minuts per a que acabi este primer quart. I ahí està un per damunt del Proinveni, Units pel Bàsquet Gandia, 4-3. Ara sí que és bon tir. Esta sí. Entra dins. No, és curiós, però és que va ser el partit on els tiradors van a tindre més opcions de tirar còmodes, no? Joan ha tingut temps de quadrar, de mirar i tirar. Això en un partit de defenses correctes és molt complicat. Va ser un partit molt paregut a l'últim que vam veure així, el d'Infante. Bueno, Infante a mi em va causar molt bona impressió, eh? Sí, però... Sobretot els primers quarts, després es va vindre un poquet més avall. Però, sí. Ja, però van fer una zona molt tancada que ens va causar problemes i no teníem molts percentatges. El Vegastri va fer pràcticament la mateixa defensa. Jo crec que inclús van a superar-los, en el sentit que estos van a deixar, tenen igual que tiren, que no. Allí intentaven, per lo menos, recuperar els tirs. Estos és que estaven pràcticament parats. Ahí ha penetrat ja quasi amb intenció de soltar-la. Unai. El Vegastri és que està clar, ahí de baix els tres jugadors estan completament parats, no ixen als cantons. Estan quietets. Estan completament, no ixen. Ara José Antonio Fernández alçar del braç per alçar-lo. Sí, a més van a jugar, estos 5 jugadors van a jugar 38 minuts pràcticament. No, segur, no. És que no n'hi ha un altre, són 7. Ja, però que ara és una bona opció, dóna-la, no la dóna. Venia aterrades per darrere, Liam no ho ha vist. Però bueno, ja estem veient, com comentàvem, que sí, que podem fer transicions ràpides, sobretot quan no n'hi ha cistella, i es va costar molt recuperar darrere, però és un equip que ja ha vingut pràcticament desmantelat. No hem d'oblidar que aquest equip, a principi de temporada, comptava en les seues files amb jugadors de nivell lep, molt veterans, Javi Alarcón, el català afincat a Múrcia, Marcos Molina, és a dir, tenia una sèrie de jugadors que donaven respecte, però clar, ja en l'última etapa de la seva vida com a jugador, no molt implicats probablement a l'hora d'entrenar i de viatjar, i finalment van caure. Javi Alarcón en quasi 50 anys, que va fer que farà este any, i després d'estar 10 anys inactiu, també dic, però va començar bé. Sí, va jugar 10 partits i un jugador de molta classe. A mi sempre... Bueno, hem jugat contra ells molts anys, contra ell. 6-1 per a Gandia, 11-5 en el primer quart. Ja s'escolten els càntics dels bigoters. Ja han arrencat, un poc tard, però han arrencat. Que s'anima un poquet a sol, perquè si no... Ja teníem ganes d'escoltar-los. Avui segurament diran allò de d'on estàs Marc Oliva, no? José. Marc Oliva avui està gaudint. Està ausente. Està encantant algo de d'on està no sé qui, no sé... Ahí tenim imatges en directe a la penya al Picotet, en ese plano que fan els nostres companys càmeres. I ataca Vegastri. Estem defendent molt bé sense interiors, eh? Sí. Uf. Molt bé, bona xiuada, eh? Paso 0, no? Sí.
sí. Al límite, ¿eh? ¿Y yo? No, no, sigut, sigut, clar. Paso menos, menos uno, crec que ha sigut. Vale, una volta a córrer. 3 contra 1. Ha d'acabar, ha d'acabar. I ha acabat. Bueno, pues a la que hem apretat un poc, l'equip del Murcià s'ha vingut avall, no? No han sigut capaços d'arribar més d'un jugador en les transicions del proïment i, per tant, ja és bon símptoma que este 10-5, quan falten 4 minuts 40, ojo, i sense cap falta comesa per part del proïment i per 4 de l'equip murcià, que ja dona opcions a que cada falta siguin de tir, no? És bon reflexe de lo que proposen cada un dels dos equips. Uno, a conservar ahí en la zona, a buscar l'error del contrari. L'altre, apretar molt la línia exterior, el perímetre, per a que no siguin capaços de buscar-nos el punt feble, que potser avui és el xoc interior. Sí. El Begastri ve en 5 jugadors i els dos que són suplents ara mateix no tenen fitxa ni del primer equip, són de l'equip. La setmana passada n'eren 8, tampoc és que foren molt més, vull dir. Ja no, però és un equip que malauradament s'ha desfet. Sí, sí. I ara estem, mira, acaben la temporada. Bueno, nosaltres, la nostra, que és guanyar, de moment la cosa està encarrilada, no hem fet res, però ja és bo que la seva zona no ens hagi creat problemes, sobretot perquè l'hem trencat corrent, i quan l'hem atacat en estàtic ha hagut una molt bona selecció del tir, eren conscients, està treballat, per tant, els jugadors sabien el que anaven a trobar-se i, evidentment, està veient-se en el parquet. I s'assenta Javi Soler i entra Alejandro Requena. Bueno, si continuen en zona, Requena és el millor argument per a desfer-la. I estàvem comentant que avui no és un dia de molts espectadors, però bueno, tot i això, sent una de les entrades més fluixes, a 400 espectadors ens hem anat. Per tant, també, com sabeu, últimament al pavelló, en la presència del món polític, que ja porta moltes setmanes apoyant el Proinveni. Tira de 3. Joan ja porta el segon, ara. Segon triple. Avui, en la presència de l'alcalde de la ciutat i de la regidora d'Esports. La regidora d'Esports, Lídia Monani i José Manuel Prieto, que ja porten molts partits aquesta temporada. A més, al voltant de 400 persones són les que han entrat avui a este pavelló, al l'Isma Cantó Fòrum de Gandia, este pavelló municipal. 27, eh? Ahí és nada. I la primera falta del Gandia ara mateixa, la falta de 3'44. No, no, dos jugadors més que potser potser no són tan intensos, en el cas de Jovi sí, però en el cas de Rafa no, però per contra, en opcions d'atacar amb percentatges alts de tir en zones, en contrazones, no? Bueno, Jovi ha tingut partits de 0 de 5, però també ha tingut partits de 7 de 7. Anem a veure avui si en espais és capaç de ser un home de percentatges alt. Ja sabeu que a mi m'agrada posar la cunya publicitària de Jovi, perquè m'agrada picar-lo un poquet de cara a que sigui un jugador més important en la producció ofensiva de l'equip. Bueno, ara l'entrada de Rafa Llopis guanyem centímetres, perquè Guerrero estava fent molt mal per dir... Avui tenim el primer ja de Requena. El primer de Requena. És que Requena, avui, en espai, pot fer molt de mal. Ara mateix, en els 5 que tenim del Gandia, són 5 que poden amenaçar tranquil·lament en el triple. 5, 5. Sí, sí. Anem a veure com acaba este primer quart. No, veiem ahí l'opció clara de 2 contra 1 davant de José Antonio Fernández, que ja hem comentat que és el jugador que més tirs aglutina al llarg d'un partit. Això és 22 de 69 que va fer la setmana passada el seu equip. És una mostra del que estem dient, màxim anotador de la categoria, 20 punts per partit. I si no m'enganyen, encara no hi ha ençat. Ningú tir, no recorde cap tir seu. És que estan fent-li 2 contra 1, va ser complicat. Sí, sí, no m'he rep, està en seguida.
2:44 per al final del primer quart. 23-9 ara mateix en el lluminós d'ací d'este Isma Cantor Fòrum. I veiem que descansa ja Joan, ha entrat Marc Rodilla. Sí, avui s'esperen prou rotacions. Sí. De 3 no ha pogut ser. Me deixat molt d'espai per a tirar. Bueno, molt d'espai, però no era un tir que venia precedit d'una bona circulació interior-exterior, a dribbling o a passe. Era un tir un poc solitari. I quedaven dos segons també, al final. No són els tirs que hem alabat tant. Era un tir forçat, bueno. I a part de que igual eren 8 metres i mig. També. Estava molt lluny. Ara falta personal. Avui està seguint clau, sobretot, una Izamora en defensa. No es desapega de Juan Antonio Fernández, fija't. No, està ja bloquejant el rebot i encara no ha hagut tir. I encara no hi ha hagut res. Encara no ha hagut tir i està tancant el rebot. Bueno, això és que un all és... Està clavat. És únic per a fer-ho. Si tu li dius, este jugador, si no pot respirar, millor. Ell s'ho pren al peu de la lletra. Como algo personal. I és capaç de fer aquestes coses. A banda de que, bueno, ell de per si ja és un jugador molt intens. N'hi ha que anar més frenant lo que donant-li llàtic, no?, per a que vagi. Per tant, li ve el pèl que li encomanen aquestes feines. I ahir, com comentàvem, el nostre alcalde, José Manuel Prieto, i Lídia Molan, regidora d'Esports. No es visualitza jo des d'ací, però deuen d'estar per ahir, no? Sí, estan en... Ahí estan. La grada principal en l'esquerra. Jo crec que ara Requena és conscient que ell va batint el seu de tir, però estan sentint-se un poc massa ràpid, no? No l'anterior, que era final de possessió, sí, este. Ara acabarà. Ai, s'ha molestat. S'ha molestat. Venia Requena per darrere i Unai no l'havia vist. Bueno, en els canvis hem perdut un poc de tensió defensiva davant, i precipitació ofensiva, suposa que ara és qüestió d'assentar-se, de recordar el que s'ha treballat durant la setmana, perquè tàcticament està molt clar que està treballat el tema de l'atac de zones contra Begastri. Torno a repetir que no està mal el que estem veient a la pista davant del que planteja l'equip de Múrcia. I una vegada més, un 2-1, perquè és un jugador molt gest. En cada opció de 2-1 és capaç de doblar la pilota. Ara ha estat molt bé. Així Requena, tirant pa que dins. Sí, és que se li estan tancant tots quan comença a votar, inclús 2, 3, 4 jugadors tenint esta i aconseguir el passe fàcil. I Unai, que ja amb l'entrada de Terrades, d'Alejandro Terrades, ja tots els jugadors de l'inici ja... I estan a la banqueta descansant. En este cas, Alejandro Terrades torna a entrar després de la seva substitució. I serà l'enquia regal que defena José Antonio Fernández. Bueno, i també hem de comentar que n'hi ha una absència, no?, la de Manu Herrera, per motius... Està de luna de miel, no? Per motius personals intransferibles, no? Està veient-nos a través de telesafor.com. De fet, m'havia dit que donara salutacions, que estan mirant-ho des d'allí, de Punta Cana. Que bueno, que gustazo, no? Allí està bé, Punta Cana, eh? Estan mirant-ho damunt, o sigui que... Hola, Manu, torna, que el capi... El troba a faltar. El troba molt a faltar. Arribarà ben descansat per al partit de Llíria, eh? Exacte. Fa postres. Vindrà nou. I morenet. Es traga l'iPad que està veient-lo a la platja i allà estarà millor. Bueno, nosaltres tampoc estem mal així, eh? No estem mal, però ara estem en un moment del partit en què ells, bueno, van al seu ritme, han aconseguit ara... un poc estabilitzar la diferència, no ha crescut després d'aquestes diferències de 13-15 punts. I ara José Antonio Fernández, que va disposar del segon tir lliure per reduir distàncies. I ahir anota aquest 25-13 ara en el marcador, quasi a falta d'un minut per acabar el primer quart.
Molt bé, me l'he aixat ara. Molt bé. Molt bé. Ah. No ha culminat la jugada. Sí, sí, pel mes de vòlei ha sigut molt, molt ràpid. Eh? Estem menetjant bé la pilota, però em falla ja dos o tres cistelles molt fàcils. De tres volia i no. S'ha hagut un desajust defensiu de José Antonio en Marc i ho ha aprofitat. Sí, ara sí. No tenia que estar ell en este jugador perquè li treu molta alçada, força, i amunt ha pogut pensar i alçar el tir, encara que en de Borrello està completament ja fregit. Està ahí clavat en els braços a terra, no hi ni el tir, és que no hi. Està descansant ja. Ahí ni un tir, clar, ese és un bon tir. Sí, ara, i dins. Ara bé, també. I així s'acaba, en 28 a 15. En 28 a 15, que bueno, és un poc la mitjana dels últims 4 minuts de diferència que ha hagut entre els dos equips. Un equip, que ja hem comentat, amb 7 jugadors soles per disputar el partit, pràcticament desfet, el darrer partit de la Lliga regular. Un altre equip, el Proinveni, amb baixes importants, com Borja Soriano i Alejandro Vera, però molt conscient i molt preparat per a fer-li front a un equip murcià que bueno, s'ha sentat en una zona 2-3 conservadora. 20 punts són molts punts. Que podrien ser més. Podrien ser més. Així tot no està mal, 3-4 triples, ben atacada, amb transicions ràpides per evitar que munten el xiringuito. I bueno, l'equip murcià, a mesura que vagi passant els minuts, amb la sobrecàrrega de minuts dels seus jugadors ja veterans, especialment la de José Antonio Fernández, va donar una altra cara i jo crec que pot ser la diferència pot ser avui molt important al final dels 40 minuts. Sí, sí. Bueno, anem a veure el que passa. Queden uns segons per a que comenci el segon quart. Bueno, estem comprovant com serà un partit assequible, entre cometes. De moment estem notant en este primer quart, que ha sigut un partit, un primer quart, millor dit. Bueno, pues que no ha hagut massa complicacions. No. L'equip està lluint-se i, bueno... I el partit se li pot fer molt llarg al Begastri. Vull recordar, 7 jugadors, 2 que no són ni de la plantilla, un encara ni així a jugar. I avui, a part, fa molta calor. Jugar en aquesta... Això va en contra d'ells, eh? Ja, ja. Bueno, allí en Cejín també fa calor, eh? Ja, sí, però dona igual. Sí. Si no estan posats ja, vull dir... Els jugadors... És que ja hem vist com en moltes situacions ni han baixat a defendre. Amb calor, la merma física, sí, a mesura que va avançant el partit, va ser s'agreujarà més per a l'equip de... Ho recordàvem en la Final Four, en el play-off de l'any passat, no? que apretava la calor de Valent i se notava el desgast físic, no? dels jugadors. Al final, passa factura. De fet, nosaltres, bueno, però més que la calor va ser el jugar dissabte, després diumenge de matí, sí. Pràcticament en més de 24 hores. De 10 hores, 12 hores de diferència, i això pues, ens va passar factura. Però bueno, en aquest cas... La plantilla del Proinveni és més llarga, són jugadors que estan treballant molt, amb molta més intensitat i això és un punt a favor nostre. Ahir la treta de veterà, no, Pau? Sí. Ha notat que es tenia el braç darrere i ara me deixa caure. Després parlarem també dels equips que es podrien tocar en este play-off, perquè ahir n'hi ha molt que rascar, depenent de com quedem front bueno, a Llíria. Encara no està del tot tancat. Jo crec que esta setmana se juga ja la final del grup andalús, no? Els equips de Huelva ja entren en competició. Només demanaríem que no ens tocara ni el Barça ni el Mallorca, no? Que són equips forts. A veure, si fem més deures i som primers, els evitarem. Exacte. Fora d'ell. Sí. Ja ha raspat un poquet. 15 amunt per a el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Ara mateix 9-20 del segon quart. En directe a Telesafor i saludant, per supost, a la gent que es veu a streaming, telesafor.com. Bueno, i pareix que no sé si ha hagut un canvi tàctica, però estan en individual, eh? Ha dat més ritme l'equip de Begasti, no? Sí. A veure si tornen en individual. Ahir molt graner, Rafa. Ahir
Igual que l'anterior contraatac, ahir Rafa ha de ser més contundent. No ha tirat, l'anterior triple l'ha fallat el jugador murcià i no s'ha atrevit, eh? Continua ese marcador de 30-15, 15 amunt per a Proinveni. I ara traurà Begastri. Una altra vegada. Repeteix la treta. I continua la jugada. Sí, ara s'han tancat molt bé. Ara sí. El problema és que la recuperació defensiva no ha sigut bona i han aconseguit anotar fàcil. Però... I seguim sent individual, però mira, José Antonio... No, ell està en la zona. Ell està tranquil. Ell no va manejar-se. Ui, quin balon perdut més. És curiós, eh? S'acaba d'enviar-se. Ara estem en una fase d'adaptació perquè portem 10 minuts amb molta facilitat d'atac, mirant, pensant espai. Ara hem de pensar un pèl·liu més ràpid perquè estem davant d'una defensa individual i ahir ja no tens tant espai i tant de temps per a pensar-te-ho. I al final sí, eh? Al final no. Eixe rebot no pot agafar-lo entre dos, ahí. Han de bloquejar. No va aixir el jugador, que encara no havia aixit. El que faltava ja... El que faltava. Xena ja està més set en pista. I és estrany, això, en set jugadors que no se'ls ha fet un canvi en 13 minuts. Sí. És que són els que són, és que tampoc... No n'hi ha més. És la segona falta personal de Guerrero, el jugador més gran que tenen, el 5 pur. Sí, sí. Que ha sigut substituït. És un bon tir. I ara no hi ha. Entrem en una fase un poc diferent, no? Ells han deixat la barraca de la 2-3 per... No sé si per ambició o perquè no volen emportar-se un cabàs de punts a Cejín. I és el segon rebot que mos agarra Sánchez en atac. I està tampoc. Ara hem d'intentar córrer un poc. Però ara ja no és el mateix, ja. La circulació és ràpida, no està mal. Ells tampoc és que l'individual sigui una cosa... És més una defensa individual flotant i que, bueno, s'assembla més a una zona, no? I ara baixa la diferència de 10. El parcial de 6-0 i en opcions d'ampliar-lo a 7. I Terrades, que estava seguint en defensa per José Antonio Fernández, hauria de ser algo més agressiu ara. Sí, però està fent de poste repetidor, no? Ja, és això, és que José Antonio Fernández directament està fent acte de presència i ja està. No està defendent-lo. Ara n'hi haurà canvi. Crec que Rafa Llopis, contra individual, no està fent els sistemes, algun sistema... ha interferit, buscarà un poc Alejandro Mesa tornar a recuperar el ritme de l'encontre, que el teníem molt, molt ben assentat davant d'aquest atac de zones, amb les transicions ràpides. És una nova forma de jugar un partit dins d'un altre partit. Ara mateix el parcial de 6-0, amb opció d'ampliar-se a 7, provoca el primer test mort d'Alejandro Mesa. I ara, evidentment, tot i que en atac estem en fase d'adaptació a aquest canvi de defensa, ens han arribat massa dins, ens han agafat rebots ofensius, cosa que no havia passat en tot el primer quart. Ara mateix, 30-21, tan sols de 11 amunt per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, en este Isma Cantó Fòrum, amb alrededor d'unes 400 persones que hauran vingut avui, en este dissabte. Un cap de setmana complicat, és pont. Bueno, i l'opció d'ampliar a 7 punts en el tir lliure. Alberto Calabuch. I falla. Es queda en un parcial de 6-0. Avui era un dia important perquè avui la gent podia portar menjar ací al pavelló. Juga-li. Vale.
Ahí, ahí, cánsalo. Ahí. Vale, es que no li punteixen els dits. No punteixen els dits. Com bé dia, avui és un dia de portar menjar i han recopilat un total de 100 quilos de menjar per a Bunyoleres Sense Fronteres. Així que moltes gràcies. Ah, no? I Marc? I ara peguem a Mesa, que estava ja renovant perquè no havien corregut ja el contraatac. Sí. Estem veient que és una defensa individual, però, bueno, tot i que... O 4-1, perquè per a mi és més un 4-1 sobre Requena, no? Ah, ens tornarem a fixar, però semblava més un caixa i un sobre Requena, eh? No, estan perseguint tot el camp, eh? I ara entra Liam i Joan, que han tingut un bon inici de partit. I ja estan un poquet descansats. Bueno, és el cinc titular, no? L'equip que ha posat un major ritme defensiu i que ha marcat territori des del minut 1. Veus? Aquest pilot, molt bé. Ahir, això no ho hem tingut els últims minuts. Les... Falta de calabús, no? Sí, sí, sí. Serà la segona. I també serà substituït. Al igual que Guerrero, amb ells en dos faltes... Haurien de ser també més agressius a Cistella per a provocar faltes i carregar-los. Però, clar, ja saps que si estan ahí clavats... Tanca, ets. És complicat. Individuales, de moment. No ha entrat. Portem ja... No era la millor opció. Però uns minuts estan catxes. Sí, sí, des del 30-15 estem ahí. Sí, sí, igualet. Ens han retallat fins a ara mateix de 9. 9 puntets. De 9, no? Ara 7. Ara de 7. 8-0 de parcial. Portàvem 28 al final del primer quart i hem anotat només començar el segon. I ara 5 minuts encara seguim en els 30 punts. Sí, sí, dos punts portem, Soler. Ho intenta Soler. Un bon tir, ara és un bon tir. Ara sí. És falta. Es queixa José Antonio Fernández, però és falta, està agafant-lo. N'hi haurà canvi o no? No, encara es quedarà. No sembla, no... No. No s'atrevís l'entrenador, o què? No s'atrevís. Ara, més motiu per a jugar-li, per a Alejandro Terrades jugar-li. També és un bon tir. Estem fent bons tirs, vull dir, la qüestió és que ja entraran. De moment, aquests 30 no es menegen, eh? No. A la tercera. I tercera, i antidesportiva. Sí, sí. La veritat és que ha sigut una falta molt ràpida, però li ha arreglat en tot el colze. Aquestes faltes són molt clares, tantes sales antiesportives. Sí. Es disculpa perquè... S'ha quedat un poc marejat. Tu estàs molestant i el que no pots fer és treure els colzes perquè, clar, el mal que pots fer és molt gran. I ara sí que serà substituït. Entrarà Guerrero en dos faltes. Se'n va Fernández amb tres a la banqueta. Diguem que Fernández és un poc el base de l'equip, no, Pau? Perquè quan li arriba la pilota a ell és el que és capaç de veure la millor opció. Maneja. És generador des del pal baix. Sí, sí. Anem a veure si entra dins. Ja hem trencat la barrera d'aixòs 30 punts. Són dos. Ara és moment de trencar el partit. Era importantíssim, eh? Anotar. Sí, és que hem entrat en una fase, la primera fase, quan ells han canviat a individual, en la que ens ha costat adaptar-nos. La segona fase, amb els canvis, molt millor defensivament, però amb poc encert, tot i que eren tirs bons, ho hem dit, penetracions i tirs de 3B, però, clar, aquests tirs tenen que entrar. De vegades, encara que estiguin ben fets, no entren. Una qüestió de percentatge. José Antonio Fernández, que se'n va al vestidor. Sí, sí. No saps per què. Però ara
En tres faltes no crec que jugue fins a la segona part. Exacte, no tornarà, a lo millor té que anar a fer algo. I molt dins, ahí sí. Però bueno, esta sí que entra. Mantenim la ratxa positiva en els parcials, 4-0, i se ha falta antiesportiva de José Antonio Fernández. També és de veres que estem veient que l'equip de Provinveni està molt més intens en la primera línia. Ara no sé quina falta ha pitat. No sé, a Joan, no? Sí, sí, a Joan. Però ara és el moment de trencar el partit. Onze per amunt per al Provinveni. I no, no bueno, ho aconseguís. Seguim en un 4-0 de parcial. Segon tir. I fixeu-vos si fa calor, que estan obrint, intentant obrir la porta gran d'entrada al pavelló. Que es ventili un poquet. Sí, sí, que si no es condensa així molt. I es nota que l'han obert, eh? Sí. Les 8 de la vespre i 6 minuts en directe a Telesafor, contant-los el que està passant a este pavelló municipal, on de moment guanya de 10 el Provinveni. Ahí n'hi ha desajust defensiu i no ha estat un any intens davant d'aquest desajust. Ha preferit el tir. Així no n'hi ha desajust, però ja estem traient los de posició. Estan molt tancats, hi hauria que fer algun tir. Dos tirs, seran dos tirs, però l'Iam és molt intens penetrant. Però és increïble el segona falta. El nivell conservador, tancant-se, bueno, és que també són 7 jugadors, el ritme de partit davant del líder, ells entenen que va ser molt alt i no tenen una altra opció que refugiar-se en eixa zona 2-3. En aquest cas, ara, encara que estan en individual, entra. La seva postura és la de concedir estirs, no? Acabaran en 5 jugadors? Pues, esperem. Anem a veure. Esperem que perquè el partit vagi bé, que no. I 6-1 de parcial, tornem a 12 punts d'avantatge. Que no, dius, vols que juguem contra 4? No. Bueno, seria la primera volta, no? Seria la primera volta. La veritat és que seria l'exclusiu. No? Perquè ja n'hi ha un jugador en 3 i diversos en 2, eh? I són 7 soles. No! Quin regal. No sé si ha sigut falta, però si ho veiem, perquè... Però no és un tirador pur. No. Sánchez no és un tirador pur i... Bueno, no és que no pugui tirar, però no feia falta apurar-lo tal. En fi, 3 tirs per a Sánchez. Primer fora. Bueno, estem ahí aguantant-nos, no? Més 13, més 15, més 12, ara... És la tònica de tot el partit. Sí, però ells recordem que s'han posat en aquest parcel de 8-0, no? A 7 punts i... A 7, exacte. I, bueno, hem passat d'una primera part amb alt nivell productiu en atac a baixar molt els percentatges i a no estar tan sòlids en els atacs. Ahí n'hi ha moltes mans. Bueno, ahí la de Traure. Exacte, és que es Traure ahí. És curiós, però un 3 contra 1, eh? Sí. Un 3 contra 1 del... És que pel mes de vòlei. No n'hi havia altra forma, ja. No. I han baixat una altra volta, eh, 10. Bueno, és el que té no tindre els baluars defensius i rebotejadors de l'equip. Tant Vera com Borja avui... Pues ha sigut un partit en el que li havien donat molt d'equilibri, ara no el tenim interiorment, no tenim jugadors grans. No entra possessió per a Begastri. Hem d'intentar no caure en l'errada de fer guerres personals, particulars, i ara damunt, un altre tasmà, amb una baixada de braços gran en els uns contra uns, massa blancs. No és el millor camí, eh? Hem tornat a aquests 7 punts de diferència mínims des de que hem posat
avantatges grans en el marcador de 15 punts, ara estem en 7, bueno. Sí, un altre hem de, recordar que no podem baixar la línia defensiva, sobretot la primera línia defensiva, si no dins se mos complica la història, eh? Ahí tenim imatges en directe a sí, la sí, més jove. Bona gent, bona gent. Els adolescents que no perden cap partit. No, però que xica més guapa ahí, eh? Que xica més guapa ahí. En primer plano, ja s'està posant d'esquenes. M'ho sona, sí. Sí, sí. A mi me sona de casa, però... I responsable, que va a entrenar sales al fisio. Sí, sí, molt responsable. Molt bé. Ja tenen edat, eh? A la seva edat jo ja em guanyava jornals i tot. Una altra cantera. Hombre, el televisiu, tenim ahí, Ángel Olaso. Sí, Ángel. Passa palabra, no? Hombre, s'ha de ganar, estan tots, no? Li falta passar palabra, no? No, passar palabra ja està. Ah, sí, també està. El cazador també ha estat. Sí. Saber i ganar. Sí, sí. Saber vivir lo que tienes. Ángel, ¿qué bueno, vivius? Vive de això, té la seva feina, però és un extra molt important. I una gran persona. Sí. Rival meu quan jugàvem a bàsquet, però una gran persona. És un tio molt gran, molt gran. Està explicant-li com té que fer si vol anar a aquests programes, no? Vol guanyar-se la vida. Quin crac. Agafa l'enciclopèdia i posa't a estudiar. Ja està. Fàcil. Possessió per a Gandia. Bueno, ara atac més elaborat. Ells tornen a estar molt junt de la pilota. Això complica... En este cas, la selecció de tir, una vegada més. Ahí Liam, l'opció més clara ofensiva. Ho intenta. Vale. Però és que estem fallant accions fàcils. Però bueno, serà roïn. Hem entrat, bueno, ens hem contagiat un poc del ritme. En la primera part això no ha passat, hem sigut molt posats en el tema de córrer, de defensar... Acaba? Bueno. Bueno. De qui és? Petroli. Sí, exacte. De Guerrero o de...? Pues si és de Guerrero la tercera, ara ho sabrem. No. No. I de l'altre també, la tercera. De Rodrigo. De Rodrigo. Per tant, la tercera. Va, sí. Jo no sé si és de Rodrigo o de Calabuig, eh? De Rodrigo. Sí, de Rodrigo. Sí? O el Messi l'ha pitat ahí. Sí. I se'n va. És la tercera. Un jugador molt fort i que, bueno, carrega molt el rebot ofensiu. A veure si deixem d'aixòs més set i som capaços d'anar al descans a la barrera psicològica de 10 punts. Minut i mig per a que acabi este segon quart. Ara de 8. Bueno, i també hem de tranquil·litzar els espectadors en quant a Vera i Borja, perquè no són lesions greus, són, doncs, bueno, cosetes que hiixen en la temporada, uno de l'esquena, però si no passa res, el partit de Llíria van estar al 100% i, per tant, bueno... Ha entrat, eh? Ha entrat. Pues ala, sí, Enrique Navarro ara és el que assumirà més balons. I damunt serà... I recuperada, sí. No m'ho puc creure, eh? Però estan clavant-se en el partit, eh? A base de... No, és que li està fallant un poc l'actitud a l'equip. Han entrat també un poc per les errades nostres, eh? Això s'ha donat vida i també ells han sigut capaços de trobar jugadors que facin punt. Seran 24, eh? Un altre rebot ofensiu. Seran 24, 24 segons. Però sí, un altre rebot ofensiu d'ells. Sí, no, ara estan ells vivint d'això, eh? Estan vivint de les errades nostres i de rebots ofensius i de precipitacions defensives. Ara hem vist com Javi Soler ha anat diverses voltes intentant tallar la pilota i no ha contindre. I això ha provocat els desajustos, eh? És que portem 10 punts en aquest quart i hem fet 4 en una jugada. I lleves 3 lliures. Hem fet 4 de lliures, també. Tal són 44 segons per a que acabi este segon quart, per anar-nos al descans. A veure si hi ha un poquet més d'avantatge.
i sent un poc més enxufats, la segona meitat. Sol passar moltes voltes, el Proinveni és un equip de tercers quarts, no? Sí. Ho vam veure ante Infante, no? En principi sí. Anem a veure si entra de tres. No. És que tenim la pólvora a banyar. Sí, sí. Passarem per boxes ara. Uf, a veure. Un coast to coast? Quasi. Pau? Quasi, quasi. Bueno, no sé si... Ara sí. Ara sí. Hem d'intentar córrer. Sí, és que s'havia anat molt bé, córrer. Queden 10 segons, serà l'últim atac per als murcians. Ahí canvia. I triple. Uf. No ha entrat. Dos. Cinc. I que va quedar. Sí. No. Quasi. De 7 amunt el Proinveni units pel bàsquet Gandia. Ens anem a valorar el que ha sigut estos dos primers quarts. César, Pau, bueno, Nacho. Dos mitats clarament diferenciats, dos quarts diferenciats. El primer molt bé. Ells mos han facilitat la tasca en aquesta zona. Estava estudiada, estava treballada, molt bona selecció, bon nivell d'encert. Primera línia defensiva molt bona per evitar que el valor arribara a dins. Segon quart, l'equip ja més desubicat, el canvi individual ens ha passat factura a l'hora d'ajustar i ahir han començat un poc, després de l'adaptació, una sèrie de tirs ben fets, però que ja ens ha pillat en baix percentatge i ahir se'ns ha complicat. No hem arreglat darrere el que no fèiem ben atac i, per tant, bueno, això és més 8, quasi que és el millor que podem dir d'este segon quart. Bueno, pues en este marcador, 40-32, 7 amunt per a Proinveni Units pel Bàsquet, ens anem a publicitat i després tornarem per a veure la part final, la segon part d'este Units pel Bàsquet i el Begastri de Cejín de Múrcia. Fins després. Són les 8 de la vesprada, 26 minuts. Molt bona vesprada, benvinguts a esta segona part ja, els segons dos últims quarts d'este partit que el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia està guanyant de 7, concretament. 40-32. De 8. 40-32. César, Pau, Nacho, comença una segona part que hi haurà que canviar un poquet el xip, no? Sí, perquè la primera part ha sigut molt fluixa. Hem començat bé, a bon ritme d'intensitat i trobant bons tirs. Però en el segon quart, inclús al final del primer quart, hem tingut algun minut. Comença este tercer quart. Possessió per a Gandia. Ells ixen en individual. Està ja Fernández en tres faltes personals. Defensant a Jovi, jo penso que Jovi podria xulir un contra un. Ahí està, molt bé, Jovi. Molt bé. Ahí a la primera, tacadins. Jovias, veus? Eixes coses. Ja estem de 10. Són les que vull que em facis. Muy bien. Sí, és que Fernández igual no pot defendre. A part que és molt més ràpid en un contra un, té tres faltes. Clar. Molt bé. Uf. Quasi passos, no? Sí, sí. 4-0 d'Ixida, molt bé. Fantàstic, aquesta és l'actitud, no? Sí, és un poc més d'actitud competitiva. Si apretem la línia de davant, va ser molt difícil. Ahir no pot arribar la pilota. Ahir som, per primera volta, podem dir que un equip és superior a nosaltres. I anem a intentar tancar quan més pront possible millor, perquè tornem a insistir. Avui en dia ens estem jugant no sols ser primer, que ja ho som, sinó ser organitzadors de la final de conferència, que donarà pas a aquesta fase d'ascens en la que el guanyador del partit Proinveni Llíria li piten passos. El guanyador del Proinveni Llíria tindrà un camí més assequible que no el que perga. També hem de recordar que aquest partit es jugarà el cap de setmana del 29, d'abans del pont, del 1 de maig, el dia 29, dissabte. I no sols es jugueix a final de conferència si a Gandia, sinó que també es jugarà el partit per el joc que quedarà lliure entre dos segons, en aquest cas el Cercomosa, ja ho hem dit, segon del nostre grup, i el segon de l'altre grup, que és el Port de Segon. Per tant, aquest cap de setmana va haver bàsquet per un
tubo perquè hem de... Se celebra un torneig així, equips que venen de Madrid i de mitja Espanya. Sí, sí, sí. Segon, este grup, el grup A, ahí estava molt fort el sueca i al final s'ha despenjat, eh? Sí, sí, amb sí, dimissió de Loren, l'entrenador i tot, inclosa, quan sí, està vendat sí. De tot, eh? Bueno, el sueca com a club tenia unes expectatives, Loren unes altres, l'equip tenia la seva limitació de plantilla, però estaven fent una grandíssima sí. Temporada i de fer l'han feta, sí, perquè no hem d'oblidar l'equip del nostre benvolgut Raúl Matoses, que tan lluita per a que sí. Sueca siga un club cada vegada més important. Avui s'està jugant la tercera possessió contra el Villarreal, just en enfrontament directe. Nosaltres a la nostra, que és guanyar així, en este pavelló municipal. Anem a veure. S'estan fent molt de mal de tirs de 4 metres, eh? Sí, sí, tornen a estar a 6, ara. Ara 6 punts. És increïble, no? Aquest equip, al final... El trantran, tirets fàcils, sí, i ja sí. Està. Començat no el 4-0, però ara és parcial de 6-0 per a ells. És que estan molt, molt, molt... guardant la zona i això és complicat. Molt bé, Jovi. En el rebot, molt bé. Molt físic, no sols en el rebot, sinó l'acció sí. Que ha fet després carregant el muscle sobre el defensor. I li ha llevat el rebot a José Antonio Fernández. Bueno, que José Antonio... És prou més gran i... Però a José Antonio no vas a voler ninguna lluita. I una recuperació, bé, eh? La veritat és que molt bé, Jovi, un 10 per a Jovi, que és el que està donant-li més ritme al partit. Ahí no estàs listo, Unai, oh, eh? No, no. Era un 2-1 i ha volgut guanyar. I estava Javi al costat. No, no, i haver pogut provocar la falta en atac el jugador de... Molt bé, Jovi, clavant la mà. Molt bé. Que la piten a Soler, la falta, però Jovi, molt bé. Estos minuts de Jovi, sí, bueno... Sí, sí, espectacular, eh? Si es reflecteixen més en l'avantatge en el marcador. De moment de 10, 48-38. El lluminós d'este pavelló municipal. Saludem a la gent que està veient-nos ara mateix a telesafor.com des d'arreu del món, com per exemple des de Punta Cana, Manu Herrera. Manu Herrera, en Punta Cana. Ahí es na. La dona no sé si estarà molt contenta d'estar mirant el partit. Sí, home, sí. Tu no estàs casada, però això, n'hi ha còdics en el matrimoni. I ja el cansaràs, ja el cansaràs. Ja el cansaràs, ja. Canvia una lletreta i ja està. Una altra falta de Jovi. Bueno, però per a mi és la tercera, però és que és el jugador que està donant-li més intensitat a... Bé, si fan faltes, al final els àrbitres acabaran moltes no pitant-les, no?, i seran recuperacions. Però hem d'insistir que és el camí per a rematar este partit, no?, que no acaba de despegar en el marcador. No acaben de trencar-lo, no? El primer i semblàvem... molt ufanos en el primer quart quan les diferències anaven creixent, però ara no és que s'han estabilitzat, és que fins i tot ells estan fent allò que l'argot ciclista diuen la goma, no? Estan anant i venint de 6-7 punts. Un mes? Sí, un mes per invasió de llopis. Una llàstima, però bueno. Ara de nou. Algun problema en la taula perquè han fet vindre. Ara estem, per exemple, intentant recuperar eixa intensitat, eixes tres faltes per 0 de l'equip murcià. Són una mostra de que, bueno, Jovi almenys ha estat ahí intentant-ho. De fet, amb tres faltes, Alejandro Mesa sí. No l'ha sentat. Exacte, segueix en pista. És conscient de que ha de contagiar a la resta i, per tant, ahí tenim a Jovi amb tres faltes. Esperem que no baixi la seva presència física a la pista. Bueno, ells estan en individual, però m'atreviria a dir que sembla més una matchup que una individual. Se li ha escapat ahí. És una defensa molt, molt incòmoda perquè qui li arriba la pilota mai té opcions de jugar-ho contra un. I clar, tampoc estan ara en un nivell cert tan alt com per intentar, molt surdo, ahí està Fernández, molt ben defensat. I la mà de Joan també. Hem de córrer. És un bon tir? Sí, sí, n'hi ha rebot. Ai, no ha entrat. Però és que és un bon tir. Era bon tir. Una transició, Joan està... El bon tirador, no ha que tirar-la. Portem una ratxa molt negativa. Has clavat dos partits, dos triples ja. Ahí està Fernández. La lluita. Falta a Unai, està jugant-se-la. Sí, sí, sí. Molt.
Però és que Unai és molt intens i la defensa molt bé. Bona ajuda. I ja està bloquejant. No, pena, el rebot l'hem de tancar millor. Ho ha intentat de 3. I la pilota se n'ha anat fora. Continuem de nou. Més 9 amunt del Proimen i Units pel Bàsquet Gandia quan queden 5 minuts 30 segons per a que acabi este tercer quart. Bueno, i entra Liam, que també és un jugador que li fica molt de caràcter, molta intensitat en defensa, en una altra línia diferent a la de Hobby, però és de veres que és un jugador que també li dona intensitat a l'equip. Vale. L'hem doblat. I no entra. Buen rebot. No, rebot. Era un bon tir, però m'he callat perquè ja estic cansat de dir vos tir i que no entren. I no entren, és que no entren. No entren. Mira, Unai com s'estava ara ja entre tots. No, Unai... És entre tots, entre tots. Unai és sempre així, no? Unai... Uf! Bueno. Vale, un 3 contra 2. Però és que vaig encaminant ja. I ahí pot ser un atac. Dos tirs per a Unai. Que no està mal, ha intentat altra volta tornar a acabar ell. I se'n va Rafa Llopis, que no està encertat avui. Bueno, és una pena Rafa, no? Que va tindre aquella lesió al genoll quan en el millor moment de forma estava. L'hem de recuperar perquè és un jugador que ha d'entrar en la rotació. Té unes característiques molt importants per al joc interior, és l'únic jugador que és un 4 pur obert, que pot jugar a tir de 3, encara que està molt irregular durant la temporada. No entra el segon de Unai. Bueno, seguim en els 10, no? És una diferència còmoda, però clar, molt enganyosa, no? No te pot fer creure que tens el partit decidit. Molt bé, ara. Estem intensos ara, per més. Una pena este tir. L'ha agarrat. Que increïble, Unai, com molt està defensant. Sí, està defensant molt bé. Això no es pot pitar falta. Ostres. Això no es pot pitar falta. Ja. Això no... Bueno, sí, pues mira, va servir... Molt, molt bé. Va servir per a que el públic desperti i també es comenci a apretar un poc, que també sembla que el pavió avui no està... No està com altres sí, vegades, No tenim l'entrada ni a vore. Es pressuposa massa la diferència entre un equip i l'altre i al final les diferències poden pensar-se però han de demostrar-se. Avui la penya Bigotet està de siesta, Sí, sí. S'han quedat dormint un poquet. Estan tots de vacances. Bé, Unai. És que Unai, per exemple, és conscient de que estem en bonus però ell continua sent intens en tots els moments. Ara sí. Ahí tenim en imatges en directe a la penya del Bigotet cantant d'este Gandia Bàsquet. Ara desperta. Busquen a Fernández, que va molt a l'esquerra. Ja, sí, dos tirs. És la segona d'Unai, però seran dos tirs. Sí, sí. Sí, és que sempre ataca cap a l'esquerra. Però molt. No, i Unai està tapant-li molt el centre, perquè és conscient que sempre va cap ahir. També és una cosa que és cosa d'escouting, no?, que està treballada, no? És el major canalitzador ofensiu de l'equip, no sols ja a nivell de producció ofensiva, sinó, com comentàvem en la primera meitat, de generar joc des del pal baix. Entra el primer de Fernández. I ara ho intenta de nou dins. Que avui no s'ha prodigat tant en el tir, no?, perquè la presència d'Unai ha fet que no tinga tirs còmodes, però bueno, segurament acabarà en números importants dins de l'equip, perquè no n'hi ha una altra manera que aquest equip estigui en el partit sense la seva presència. No entra tampoc. No hi ha manera, Deixen tirar i no estem clavant res. Vale, pues. Continuen retallant-nos, 6, que són 4. I ara Regalet. Me sembla... Ahí Joan no ha estat listo, No ha estat gens listo,
perquè ha rebut una espenta, però bueno, ha de continuar jugant. I increïble, però estos més quatre, com el centre el canguis a jugadors, espere que no. No. I és que també tenim, no tenim a Borja i a Alejandro Vera, però també de veres que... I val. Que Joan... Liam està sent el millor del partit, eh? És a dir, que Joan no està encertat tampoc, està fet un mal partit, està descentrat. Havia començat relativament bé en els triples. Sí, però bueno, contra els Sones han començat bé quasi tots. Sí. No, i ara la senta. Vale, hem de recuperar-lo perquè va ser decisiu segurament al final del partit, però bueno, Marc tampoc en contra Sones està còmode. Anem a veure si és capaç de, en un partit més rebolicat, més de córrer, és capaç d'entrar en joc i anotar, perquè ell en aquest tipus de partits on se corre més té més opcions. Anota Gandia, 52-45. La pena és que estem en bonus, no? I apretar també de vegades implica... I el relax és un poc més. Si el valor arriba... Inclús en la defensa que han fet i no hi ha hagut forma. Si el valor arriba al pal baix, ahir tenim molts problemes. I això era fer el personal també. Mira la Requena. Bueno, ara estem en un equip que pel moment de partit que és a mi m'agrada, eh? Tots jugadors que poden córrer, jugadors que poden defensar... Hem d'intentar que no arribi la pilota. Molt bé. L'ajuda de Terrades. Exacte, Terrades molt bé ahir. Molt bé. I a córrer, molt bé. És un equip que ara mateix es pot acabar. És increïble que en un 3 contra 1 no ha pogut entrar. Però és que Unai està empenyant-se en acabar-hi sempre. Ara sí. Està, eh? Això, perdonem el 3 contra 1. Però és que una ja hi tenia que ser més gest i doblar-la. S'ha empenyat les tres últimes accions d'acabar per força. I bueno... Sols dos minuts perquè acabi aquest tercer quart. Ells en tres faltes soles no tenen bonus. Han d'arrencar, eh? S'ha complicat un partit i... I la quarta és personal. I torna a insistir, és que ens estem jugant molt. L'organitzar la fase final de conferència... És que canvia moltíssim, eh? Uf, el panorama, guanyar o perdre, canvia molt, eh? Mira com li deixa tirar Fernández. Ostres. Increïble. Ostres, sí, amb una aigua. Pitjor un any, eh? Ofensivament no està. Que te deixen tant espai... Ahí está la falta. No, pues estas cosas pasan. No tenemos hoy la superioridad física. Dices el primer partido que juguem, crec recordar, sense els dos, sense Vera i Soriano. Siempre han tingut una referencia. Hoy no la tenim. No. Y ahora está notándose, ahora es cuando más está notándose, sobre todo en el rebote defensivo, que es a on més imposen ells i també en les finalitzacions que estan fent-nos, ahir no se troben oposició i anem a passar uns minuts difícils, eh? No hem de desaprofitar els moments de transicions i contratats perquè, bueno, és on tenim avantatge, però hem de llegir bé el joc, no tractar d'acabar per força, sinó per intel·ligència. Jesús Guerrero, que ho intenta ara en el segon tir, i entra. I tornen els 4 punts. Mínima de... 4 punts. Des de falla molts minuts. Ei, falta atac. En atac. L'equip no està, eh? No està concentrat del tot. Estic mirant a Alejandro Mesa, està frotant-se els ulls. Sí, perquè és un partit que si no estàs fi des del perímetre se mos complica molt. Més 4 verà el Proinveni. Molt bons partits està fent Enrique Navarro. I ara en les últimes defenses, primer fent el tapó en el contraatac a Unai i ara provocant la falta en atac. Estem intentant fer les coses amb el cor i no amb el cap. S'ha de córrer, però sempre i quan puguem. Necessitem un últim quart espectacular, eh? Necessitem clavar-nos en el partit. Consolidar la diferència. Primer això, no? Hem de clavar de fora, eh? Hem de tindre major encert. I seran dos tirs. És increïble en què poc ells obtenen avantatges. És que en un passe, en el moment que arriba el valor per línia de fons o pel baix... I el cabreix monumental d'Alejandro Mesa ara mateix en la banqueta, que està tirant-los uns quants
con 6. No massa... Anem a dir-ho així. Era un partit que, no, no, quan hem vist que el Vegastri ens posava en zona... Falla de primer. I nosaltres l'atacàvem d'una manera amb paciència, equilibrant el joc, traguem per a tirar, però és que després l'equip ha entrat en pànic escènic i no ha sigut capaç de tindre moments brillants, d'encert. Vull dir, ara mateix ja ha baixat a 3. Conforme estan defensant ells, clar, comencem a clavar de fora, o va ser molt, molt difícil guanyar aquest partit. Ja la història es complica, eh? Amb un equip que ve amb 7 jugadors i que està fent el seu joc. I que no és un dels millors equips de la competició. No, ara mateix és un equip que anava en barrera, però bueno, no deixa de tindre jugadors veterans i amb molta qualitat i que no tenen responsabilitat a la pista, perquè si Bestxuen crec que el jugar pel descens, el Carolina tenia que guanyar en Arxena, no? I sí, en també, Arxena, que estarà complicat. Sembla complicat. Ahí tenen ventatge, no? Però bueno, ahí hem de trobar un tir còmode. A veure, no hi ha forma. És que no es pot desperdiciar. Ja està, el valor pel baix, ventatge per ell, falta o canasta. Ben aguantat ara per Terrades ahí. Mira, ara corre. Lo millor que ens han trobat. Sí, està requena per demanar-la, però ja fa una hora. És un bon tir, molt bé. I quarta falta de Guerrero. Anem a intentar respirar perquè queden 47 segons per acabar aquest tercer quart. Bueno, ara han d'aparèixer els jugadors, en teoria importants, Terrade, Requena, Liam, han de ser capaços de tirar el carro, no? De salvar el partit. I m'agradaria que Joan també fos un d'ells, perquè és un jugador ja veterà. Que no estem veient la campada. No, no, Soler avui un dels pitjors partits, després de fer un gran final de lliga regular. Ah, que pena hi és. Bé, molt bé, molt bé, de triple. Aire. Respirem, podem respirar. Però concentració màxima. És que està ben a 3, eh? Ens hem vist en les cordes. Una mà. Però... Sí, i és la quarta, eh? I la quarta. Sí, sí, quarta. I l'ha pegat abans, eh? És la quarta, però és que l'havia pupitat anteriorment una falta. Però és que un agent, això és insistent, és obstinat, és un jugador que, bueno, que a això no li guanya ningú, eh? Bueno, pues... després d'aixos més 3, a veure, ara més 6, en 13 segons, opcions d'ampliar-la i de, per, almenys, no sé, quarta falta de Fernández... Entrar en l'últim quart d'una forma... I quarta de Guerrero, també. Diguem que hem passat de lo negre a lo gris, no? En la gama de color, sí. I ara de 3, no. Bon tir. I acaba este tercer quart. Més 6 per al Proimeni, Units pel Bàsquet de Gandia. Es complica, però anem a ser positius, no? Anem a intentar pensar que ara eixiran en un altre xip. La part positiva és que ara comencem sense bonus. Que podem començar a apretar. Que podem començar a ser intensos l'altra volta. I que ells tenen a Fernández en 4. Dos jugadors en 4. I Rodrigo. I Rodrigo en 4. Jugadors importants d'aquest equip. Aleshores, bueno, hem passat el negre al gris. Quan s'han posat a 3... hem sentat el canguis i ara suposa que estos dos minuts d'entretemps van a servir per a que li donem una volta al partit. Per a mi és molt important que Joan i Javi Soler entren en el partit i li donen efectivitat, una altra cara. No? Ara mateix l'equip no és mereixedor de guanyar. De fet, el parcial és per al Murcià. Ells estaven fent molt mal el xoc interior i ara els dos referents ja no els tenen. Ara l'hauríem d'aprofitar un poc. Bueno, sí que els tenen, però amb 4 faltes. No, i jugué. Fernández segueix. A veure si aconseguim treure-li la quinta. Ahí tenim a la presidenta, a Mònica, que com sempre és una aficionada més. Sí, total. Anem a treure-li la quinta
en atac, perquè en defensa no va fer-la. Perquè va llevar-se. No, no, va llevar-se, va llevar-se, sí, va borrar-se absolutament. Pues anem a aprofitar això. Sí, de fer hobby ho va fer quan tenia tres faltes, eh? Són ara mateix les 8 de la vesprada i 48 minuts i comença, arranca este últim quart i definitiu per a saber si estarem i serem organitzadors de la final de la conferència del grup E. Ojalá que sí. És curiós, un partit que semblava, però clar, és que els entrenadors moltes voltes ho diguem. No sol és la diferència s'ha de demostrar fora, sinó la pista, no? Rodrigo també està en quatre faltes. O sea, tenen tres jugadors sí, en quatre però, faltes. Sí, però bueno, jo ja me conec això. Estos no van a fer-la. O si la fan és perquè les provoquem nosaltres d'una manera molt clara. Van a deixar tirar i, per tant, si no clavem, anem a tenir el mateix problema que teníem. Ajudes? Has vist el que és un sudor tancat? Eixa acció és el que demostra el que és un sudor tancat. Ha preferit acabar en l'esquerra. La inèrcia li portava completament a un tir natural amb la dreta i no ha sigut capaç de fer-ho. A l'esquerra. Se complica la cosa. Bonica. Se complica la cosa molt. Paus. Més 4 per al Proimeni Units pel bàsquet Gandia. A veure si reaccionem i ens clavem ja en el partit. Unai no vol ni mirar. No, s'ha llevat completament. És que fijeu-vos com estan, clar, no tens opció de jugar el control pràcticament. Uf, pues... Ara està bé. Semblava que podia ser hasta fora de Terrades, menys mal que no ha tingut dubtes els àrbitres. Sí, sí, però no. I ahí està, Unai completament soles. D'atrevir-se i clavar alguna. Sí, no, tots. Però és que tots. És si tires el pitjor de tots i el millor entra. Entra. I era una bola de triple. No, però és que... És el jugador que està huint ja. Lo més probable és que no entrara, ja ha entrat. Però és que els que tenen espai no estan mirant cistella, no? I ha sigut Liam, clar. A Liam què li dius? Mal tir. Sí, mal tir, però ha tingut la personalitat de tirar-lo. És que Liam, a lo tonto, estan de 9 punts, eh? És que és dels que tenen menys por a jugar-se-li. Molt bé la circulació. Més 3 per a Units, pel bàsquet per al Proimeni. I possessió per a Begastri. Una vegada més contra les cordes, eh? Ui. Ara corre. Corre. Unai Zamora. Unai s'ha omplit massa de valor. Ara sí. Però tot i que s'ha omplit, en aquesta ocasió ha sigut listo per a donar-li, no voler acabar ell. Ajudes. Vale, ara ve. Espera que s'han obert. S'ha obert Terrades. Haurien d'haver... Perquè s'ha obert. I havia tret un poc el colze. Si haguera estat més intel·ligent, li haguera pogut traure la quinta. Pues a 3 i possessió. Bueno, no queda una altra que donar un pas endavant. No portem molt de rato dient-ho, però... Ara havien deixat soles a Rodrigo Baix de Cistella. No, però és que ja passa més voltes. Vull dir, ara mateix és que estem jugant en un jugador d'un 90 de 5. Sí, exacte. Per dir que té un 90, però, bueno, és... I justament contra un equip que, bueno, que el que tu comentaves, exteriors pocs, però interiors molts. Ho intenta en 3 segons, 2, 1... I no s'ha donat ni compte. No ha donat temps. Menys mal, eh? Menys mal. Sí, perquè és la típica jugada que t'arren un triple d'eixos de braç i entra. I ara conforme més... està el partit i les dinàmiques, doncs mira. L'afició que recolza el seu equip ara mateix a este pavelló municipal. Sí. Jo ja feia molt de temps que no veia el nivell d'espais que tenen els jugadors quan reben la pilota.
Perquè, bueno, ha de mirar un any, ha de mirar. No entra. No queda un altre. Bueno, Javi Soler i Joan, jo penso que és el moment per a que entren. És la primera falta. La falta del quart. És el moment per a Javi i per a Joan, però clar, Joan és que ha donat un nivell molt baix d'intensitat i ara se la juga en la posició d'1 en Javi Soler, i també en un poc més de centímetres per al rebot. Serà possessió per a Begastri. Anem avall. Bueno, Javi, que hem comentat que no ha sigut el millor partit, però mira, la primera que entra recupera. I ara sí, ara sí. Més 5 per al Proimeri. Hem d'ajudar, Liam, hem d'ajudar. Ahí, ahí. A l'esquerra. Molt bé. Vale. Vale, molt quinta. Bé, molt bé. Ah, no, no. Perdó, m'he enganyat. A veure quina és. És de Rodríguez, no, serà la segona. Bueno, ara ja van també en tots els centímetres. Amb l'entrada de Guerrero, el 5 punt que tenen ells i que ens ha castigat molt en el rebot. Segona. No, avui no sé el tema del rebot com estarà, però bueno, segurament serà el partit que menys hem dominat en el rebot a l'equip contrari. S'ha exagerat tot el espai que li deixen a Unai. Sí que són passos. Demanava passos l'entrenador. Este és el tir que saps que no va entrar. Bueno, abans ha tirat uno més molt complicat paregut, entrar, sí, però entra. A Liam hem d'alabar-li que està prenent decisions. Entra. Està prenent decisions. Pues Fernández és el que vol que li piten la tècnica. Més 3. Estan fent-nos molt de mal tot el partit ahir al pal baix, però clar, em havien comentat que l'absència de Borja, Soriano i de Vera és el que té, que no tenim ningú jugador per a parar. Ara sí, ara sí. Fantàstic. No hi sí, que no és el que està ara assumint més. D'eixe cercle no hi sí. 3, 6, 5. Uf. Jo preferia els 13. Quina enyorança de 10 punts. Exacte. Ahí continua, a la dreta, dona-li dreta, dona-li línia de fons. Ahí no pot fer res. Vale, una mà. Belian. De 3. No, mal tir. Ara, corre. Mira Liam davant. Estem més que retransmitint, quasi que vivint el partit com si sí. Estiguérem a la banqueta, no? Estem patint. Ja ens perdonaran els telespectadors. I ara sí. Molt important este triple, perquè a la pròxima igual ha de decidir ja defensar-lo. No crec. No, estava dins de la zona, dins clavaet, molt bé. No crec que hi hagués. Però ja estem més nou, eh? A la terra, no es creia. A tirar-se. Vale, és bona falta. Però n'hi ha intensitat ara. Sí, no, i a més, tenim una falta, hem d'anar aixina. Sí. És l'única cosa que... Manies de Requena, que baixa, sí, la, sí, baixa la xarxa, no ho veuen els telespectadors, però se n'ha anat a la cistella de Gastri per a baixar la xarxa que s'havia quedat enganxada. Bueno, seguim en intensitat, dos faltes, encara no estan en bonus. No hem de fer-les a lo loco, però hem de marcar territori en defensa, una mà. És que en el rebot... És que no tanquem ni res. I Calabuche s'està fent molt de mal avui, també, en penetracions i el rebot. Penetrant i rebotejant, en les dues coses. I no entra... Ara mateix no es poden permetre aquests luxes, no? Eixe rebot és important. Sí, sí. Nostra. Sí, sí, ha perdut Guerrero la pilota. Unai que se li veu... Sí, li veu la cara un poc destrossada. Li veu una cara de patiment i eixe triple sembla que li ha alliberat un poc i ara la responsabilitat. Un 5 que per a mi crec que és el 5 amb més intensitat que pot clavar. Junta a Liam, que avui està molt bé. 4 minuts per a que acabi el partit.
però potser és l'equip que més lia amb el problema que té, que el tir de 3 no és tan regular en ell. Yeah. Hobbit a Powell, però sí que pot tirar amb més efectivitat, i Requena i Unai, bueno, Unai ja ha clavat un triple, Javi Soler pot tirar amb facilitat també, ha tingut moments grisos durant el partit, però bueno, és un jugador important, que sol és amb l'envergadura que té defensant, també intimida, recupera pilotes. Ahí Terrades no està llest. A buscar la quinta falta personal de Guerrero. Va a tirar... I... Recupera Begastri. I ara sí. Molt bé. Ara sí. Ahí Requena deuria haver tancat millor el rebot. Més 5 per el Proinveni. I un poc més de 3 minuts. Un passe més. Javi Soler no el ve fica avui. 9. Soles. Sí. Soles Unai. No. Però bueno, rebot, per almenys. Requena se la juga. Entra, ens feia falta. Però bueno, seguim enrere, que tenim dos faltes soles, 2 minuts 47 segons. Ja ens perdonen insistir que els telespectadors, però és que avui és un partit que comencem a agafar el motor per a lo que ve, eh? Ve no poca cosa. Si guanyem avui, Ei, Unai, no ha estat... No té per què fer-la. No és gratuïta. Ens juguem molt. Organitzar la fase final de la conferència. En partits així, Gíria Proinveni, Molina Port de Sagunt. Per tant, és no decantar al 100% el guanyar el partit del Gíria, però sí, almenys, pues, omplir el pavelló, un partit xulo, d'afició, en el que anem a tindre moltes més opcions així a Gandia que no passa a Gíria. A Gíria. A més, amb... Dreta. A més, amb Víctor Rubio en la banqueta. A l'esquerra. Del Refitel Gíria. Unai... Crec que és la quarta d'Unai. Sí, ha fet... dos seguides i, per tant, serà la quarta falta personal d'Unai. I Alejandro Vera, que no el senta perquè és conscient, va canviar-li la marca. Li estava dient més descarado un aire que li negara la dreta. Canada. No, más... Requena no ha de ser, Requena no ha de ser. I no entra. Tenen més 8, 72-64, 2-16 per que acabi el partit. Emocionant. Amo Hobby. Ara sí. Molt bé. És mi Hobby. 74-64, de 10. Avui Hobby a l'hora sang i ahir s'ha tirat, eh? Ja porta diverses accions veient per on està la canasta. Increïble. Per no tirar en la dreta, eh? El que ha fet. Ahí està mig partit. Recupera Favora. Ahí está mis partidos. Mira a Regena. Ahí. Foro. Estaba foro. Les 9 de la nit y un minuto en directo. Estén contándonos el que está pasando en este pabellón municipal, el Isma Camp Nou Forum, en este último partido de la Liga regular, de la Liga EB. Ara ataca Begastri. Fora. Bona defensa, ara. Bueno, ho tenim ahí, eh? Un minut, 33 segons per a la victòria. I ja sembla, perquè no pot dir, massa temps per davant, que la victòria després... d'una vesprada difícil, ara sí, va quedar-se a Gandia. Però Alejandro Mesa sabrà el que sabrà patir avui ahir en la banqueta. En el nostre joc diferencial ja sabem que és la força dins i la rotació. Avui no l'han tinguda, han hagut jugadors que no han estat encertats i també de veres que ells ens han dominat interiorment, ells estan tot el rato intentant volta rere volta acabar baix la cistella. I, bueno, tot i que ha sigut un mal partit en conjunt, el tenien que jugar, no? Sense Borja i sense Vera, eh? És una situació completament
inèdita, diferent, en la que no hem tingut període d'adaptació ni cap partit en la que vore'ns en aquestes situacions. I, en definitiva, guanyant el partit ara mateix 12 dalt, quan resten 59 segons, perdó, i fins i tot amb molt inclosa dels 400 espectadors que estan avui així al pavelló Gandia. Estem disfrutant de lo que va ser una victòria. Ens donem per pagats, no? Perquè, a més, José, si no arribem a guanyar, també ha caigut el gafe. Jo no torne més, eh? I se te peta l'entrada a l'Isma Cantó Foro. Saps, Marc Oliva també... Me desterra. El desterra d'ací. Bueno, anem a rematar, queda pràcticament un minut. Eixa sí que és. Amb un tir a tauler, més 11. Uf, eixa és nova. Sí, un bon megàfon, no? Mira, ha tardat un poc en aparèixer, la veritat. Sí, sí. Molt. Bueno, ara estem jugant llarg, que és el que toca, no? 8, 7, és el que toca, falten... No, tindrem 14 segons més, perquè ells no estan en bonus. Això ara corre al nostre favor. Ens interessa fins i tot mantenir la posició més... inclús que anar a la línia de tir lliure. En aquests 11 punts i 41 segons per disputar-se. Això ja sembla que va ser una victòria sense... ja capacitat de resposta per part del Begastri, un equip que, bueno, pues ha fet el seu partit. Exacte. Que han començat molt conservadors i que al final han optat per voler guanyar el partit quan és eliminat el líder i president del Begastri, Fernández, José Antonio Fernández. 44 anys el contemplen i continua pegant-li a so de la pilota i la cistella. A 29 segons i amb 14 més de possessió, torno a insistir, eixa inexistència de bonus en les faltes personals ara corre al nostre favor i, bueno, si no passa res, n'hi haurà un parell de possessions com a màxim en el partit. Oi. Quin gran partit ha fet Calabuig, eh? Sí, sí, no, ha sigut el partit de la temporada de Calabuig. Ja vota el pavelló municipal, l'ambient és excel·lent. Estem celebrant esta ja victòria. Que ens dona el pas, per supost, a tindre el factor canxa, no entra. Vale, però ja s'acaba. 10 segons. Anem a celebrar la fase final. Una més. Triple! Vale. I de Calabuig, Pau, eh? El triple de Calabuig. I acaba el partit. Calabuig en el mateix MVP del partit. Final. Ara sí que podem dir això de campeones, perquè acaba la Lliga. Sí. El grup B. Ja ho érem campions. Ja érem campions, però avui acabem la Lliga. Que això és megacampeons. Esto es pro. Campeones pro. Acaba el partit 76-68 per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. I ara parlarem amb l'entrenador, en Alejandro Mesa, perquè ens faci una valoració, però anem a fer la valoració del partit. Sobretot, pregunta-li com el que ha patit avui a la banqueta. Com està? Hem patit així, nosaltres que d'alguna manera... Doncs bueno, som entrenadors, però no estem en primera fila del partit, però bueno, ell sabrà. Perquè afrontar aquest partit, justament sense... Mira. Ahí hi ha una... No, és que Calabuig se n'ha anat a... Li ha pegat un espitxo a un any sense vindre a compte, no sé per què. Els àrbitres ja no estan, per tant... Jo crec que això ja sobra en este... Els àrbitres ja no estan, eh? Però bueno... Baixa la presidenta... Nosaltres tenim molt a perdre en aquestes coses, eh? Nosaltres tenim molt a perdre i no hauríem d'entrar en una picabaralla que no es porta enlloc. No. No n'hi ha que embrutar, eh? No n'hi ha que embrutar este... Este partit i esta victòria. El partit s'ha guanyat, ens dona l'opció d'organitzar aquesta fase final i tot ha de ser una festa, cada dues a casa i deu en la de tot. L'ovació per part del públic als campions d'esta lliga que acaba de concloure la lliga conferència grup EB on Proinveni i Molina Bàsquet jugaran la Final Four i el Llíria i el Port de Sagunt també ho faran. I la final de la conferència és serà en Gandia. Recordem, mentre s'aclarís el que ha passat, el 29 d'este mes, partit a Gandia, gran final Llíria-Proinveni,
un Ispel Bàsquet Gandia, i el diumenge, dia 30, els dos segons classificats del grup EA, que és el Port de Sagunt, i del grup EB, que és el Cercomosa Molina, així es jugaran una plaça per anar a la fase d'ascens. Ja sabem la importància d'aquesta final entre Proïment i Llíria. Dona opcions a que el grup de la fase d'ascens siga, en teoria, sempre en teoria, molt més... molt assequible. En teoria molt assequible. Més assequible, però ja saps que en una fase final... L'any passat ja tinguérem aquest camí, sí, i no, sí, ho aconseguirem així a casa. Després veurem també, Pau, Nacho, si ens donen la fase o no, si anem, si anem a jugar la fase a casa d'algun dels equips contra el que ens afrontem. Bueno, queden molts interrogants encara per veure's, i tot això en les pròximes setmanes anirem sabent tot. Tenim a José Vicenç ja, l'entrenador, en Alejandro Mesa. José Vicenç, que va preguntar-li què li ha passat avui al seu equip. Sí. Sí, ja estem així amb l'entrenador, o millor dit, avui el sofridor d'este partit, este partido que se ha puesto un poco complicado ya en el final, pero bueno, lo hemos sacado adelante. Alejandro, cuéntanos la valoración. Sí, sabíamos que iba a ser difícil por la baja de nuestros dos cincos, que al final son muy importantes la presencia en la pintura, y ahí nos podían hacer daño. Hemos empezado muy bien, hemos atacado bien la zona, hemos tenido acierto, hemos tenido paciencia, pero después creo que hemos bajado un poco el ritmo, nos hemos confiado y al final pues ellos han ido cogiendo poco a poco y han estado, creo que, a tres puntos, sí, tres, a dos puntos, ha sido la mínima, y han tenido sus opciones. Es muy difícil también jugar contra un equipo que se cierra en la pintura, que te deja el tiro de tres, que casi no te deja circular, bueno, te deja circular mucho el balón, pero con poco... para sacarle poco provecho, porque ellos no se mueven. Entonces, bueno, al final lo positivo es que lo hemos sacado y podremos jugar el partido del 29 aquí. ¿Cómo ves al equipo para jugar ese partido? E imagino que recuperaremos a las bajas que tenemos, ¿no? ¿Y cómo los ves a los chavales? Sí, yo ahora mismo lo que quiero es que se recuperen los dos, que yo creo que a partir de la semana que viene empezarán a entrenar normal, y sobre todo que no haya más lesiones ni molestias, porque en este mes que queda una lesión es perderse la fase final. Entonces esperemos que por ese lado nos respete. Luego yo creo que el equipo está motivado, está enchufado. Cuando lleguen los partidos importantes, el de Llíria, los de la fase, van a estar al 100% como lo han hecho durante toda la temporada. Bueno, te hemos visto bastante enfadado con los chavales allá en la recta final. ¿Qué les decías? ¿Qué les contabas? Estábamos viéndote desde ahí, desde nuestro set. ¿Qué les decías a ellos? Bueno, te lo he dicho antes, creo que es muy difícil jugar contra una defensa que nos lo plantean así, pero lo que estamos trabajando las últimas semanas para ser mejores, la toma de decisiones. Si tomamos malas decisiones, si hacemos malos tiros, si botamos de más, perdemos el balón y no hay el ajuste en el balance defensivo, pues se complica y nos pueden pillar el contraataque. Entonces, un poco eso, es lo que estamos mejorando, lo estamos trabajando, poco a poco lo mejoramos y nada, darle caña estas dos semanas para afrontar muy bien el partido del 29. Exacto, 29, que será la final justo aquí en Gandía. Esta victoria ha hecho que la final sea aquí. Imagino que con la afición, con la gente que apoya el club, y imagino que todos juntos... intentar, ¿no?, ganar este partido contra Llíria, que es un gran rival además, ¿no? Sí, no, es el mejor equipo del otro grupo, nos vamos a jugar el primer y el segundo puesto, y yo creo que se lo dije en el último partido y se lo he dicho ahora durante la semana y en la previa. Creo que tenemos una gran responsabilidad, o teníamos una gran responsabilidad en este partido, porque la afición que tenemos se merece disfrutar de ese partido en Gandía. Entonces, creo que por ese lado nosotros hemos cumplido y estoy convencido que el día 29 esto será una fiesta, se llenará y la gente estará dándonos ese plus que necesitamos para sacar la victoria. Por cierto, hemos visto que Manu Herrera nos está viendo en Punta Cana a través de telesafor.com en la tablet. Ha seguido todo el partido, ¿eh? Sí, pues nada, me alegro. Yo que me ha mandado un mensaje también en el descanso, eso es que lo estaba viendo, pero ya le hemos echado de menos estos 15 días, ya ha tenido descanso, vacaciones, y ahora a currar a partir del lunes. Pues, gracias, Alejandro Mesa, nos vemos en un par de semanas aquí en el pabellón contra Llíria, que vaya muy bien, mucha suerte. Muy bien, muchas gracias. Alejandro Mesa, el entrenador del Proïment Unit pel Bàsquet Gandia, la seva valoració personal del que ha sigut este 76-68, és el resultat final del partit del Proïment Unit pel Bàsquet Gandia front al Begastri
Cejín de Múrcia. S'acaba així la lliga regular de la conferència E i, per supost, li donem les gràcies als convidats que han estat amb nosaltres en la retransmissió. Per supost, César Banyuls, Pau Fuster i Nacho Mañó, que ha estat també amb nosaltres. Així ho deixem, en este pavelló municipal ja pràcticament buidant-se. En este punt i final tornarem el 29 d'abril en un partit increïble en la final de la Liga, de la Lliga E, de la conferència E, entre el Proimeni i el Refitel Llíria. Fins a aquest moment els desitgem que passen un bon cap de setmana i bon pont. I fins a una altra. Gràcies, adeu i molt bona nit.